Hola, benvinguts als Dimarts Internacionals. Avui us presentem un programa que és europeu. Nosaltres, com a Col·legi d'Arquitectes, hem signat un conveni amb Cambra de Terrassa, Cambra de Comerç de Terrassa, per fer la difusió d'aquest programa. Ells són els intermediaris del programa. Es diu Erasmus for Young Entrepreneurs. I avui, sobretot, ho dediquem als despatxos que volen acollir, volen tenir algun professional que treballi amb ells durant un màxim de 6 mesos. La sessió propera parlarem dels professionals que volen marxar a Europa per fer aquesta estada. Dono la paraula a Anna Pajarón. Gràcies. Gràcies, Marta. Bé, bon dia. Jo us explicaré, això és un programa europeu, té les seves regles, us explicaré com funciona, però sí que és veritat que al llarg d'aquesta experiència, que la Cambra de Terrassa ha estat intermediària des de l'any 2009 amb aquest programa, hem vist que amb els col·lectius que funciona molt bé i que els serveix com un vehicle d'internacionalització, sense cost, els col·lectius que funcionen molt bé són indústries creatives en general i amb els arquitectes i el que són les professions liberals clàssiques, arquitectes, advocats. És un programa que funciona molt bé en aquest sentit. Per aquesta raó vam signar un conveni de col·laboració amb el Col·legi d'Arquitectes i bueno, us explico una mica com funciona el programa i després tindrem la intervenció de l'Helena Nedelcu, arquitecta, que us explicarà la seva experiència com a ja participant. Llavors, entrem una miqueta en matèria. Alguna malament? Ara. A veure, aquí és un programa d'intercanvi en el qual es pot participar sota dues categories, o com a nou emprenedor, amb el qual és una persona que normalment no té empresa, però té un pla d'empresa realitzat, o té una empresa constituïda en menys de 3 anys. O podeu participar com a empresa d'acollida, que entenc que és el vostre interès avui per venir com a empresa d'acollida, amb la qual cosa teniu un estudi d'arquitectura que tingui més de 3 anys d'experiència al mercat. Qui no tingui 3 anys d'experiència al mercat només pot participar com a nou emprenedor. El tema d'Erasmus for Young Entrepreneurs, Young, per mi és una paraula molt malament triada, perquè tenim participants de 50, de 45 i de totes les edats. No hi ha restricció ni límit d'edat, només s'ha de ser major de 18 anys. Es refereix a Young Entrepreneurs com a empresa jove, no com a persona jove. Per tant, els participants poden tenir qualsevol edat. Important, no és un programa de pràctiques en empresa. Encara que si vosaltres acolliu un participant, treballarà amb els vostres propis projectes com una persona en pràctiques. Però acostumen a ser perfils més experimentats, no us vindrà un estudiant, i a més, molts d'ells tenen un interès propi amb el seu futur professional o amb la seva futura empresa. Llavors, no és 100% un programa de pràctiques, és un programa d'intercanvi i col·laboració. Aquestes persones treballaran per a vosaltres, a canvi de què? De que quan tinguin algun dubte o vulguin saber alguna cosa pel seu futur negoci, els pugueu donar un cop de mà o li resoleu algun dubte. Doncs ofereix als nous emprenedors l'oportunitat de realitzar una estada amb una empresa consolidada d'un altre país europeu. I durant entre 1 i 6 mesos, el període que fixeu vosaltres, estaran col·laborant a la vostra empresa. En què? Amb els vostres propis projectes de la vostra empresa. L'estada té d'una durada entre 1 i 6 mesos, això es pot fraccionar en el temps tant com vulgueu, vull dir que si us convé una estada només de 2 mesos es pot fer, una estada d'un mes també es pot fer, si us convé tot seguit 6 mesos es pot fer, i també podeu pactar, mira, ara vens 3 mesos, ho deixem 6 mesos i tornes a venir 3 mesos més. Això es pacta tot prèviament. Vosaltres, una vegada inscrits en el programa, entreu en contacte amb les persones inscrites com a nous emprenedors i pacteu que és el que voleu. Si esteu d'acord, continueu. Si no esteu d'acord, busqueu una altra persona. Ha de ser una relació win-win. Tothom ha de sortir content d'aquesta relació. Quins són els beneficis? Pels nous emprenedors és obvi, no? Que accelerarà el seu aprenentatge, poden contrastar el que han posat amb el seu pla d'empresa, poden conèixer com funciona una empresa en la realitat.
I després, conèixer altres mercats de la Unió Europea, a millorar els seus coneixements tècnics, si són persones molt joves amb menys experiència, perquè tenim tot tipus de perfils, persones més experimentades i persones més jovenetes. Llavors, una persona més joveneta vol adquirir experiència professional. I sempre és una porta oberta a noves idees i nous negocis. Per als empresaris experimentats, doncs, disposar d'un col·laborador sense cap tipus de cost, d'un altre país, a més, que pot aportar idees diferents, maneres de treballar diferents, contactes diferents i que pot permetre doncs, crear noves oportunitats en altres països. Després aquesta persona torna al seu país i potser el vostre contacte allà, podeu arribar a algun tipus de col·laboració per concursos, per les activitats que voleu desitjar. En molts casos la relació acaba amb el període aquest, diguéssim, aquesta estada a l'empresa, però en molts casos coneixem que ha continuat en la relació com una col·laboració de tipus professional. I com a mínim doncs, permet conèixer altres mercats, altres maneres de fer i noves idees i oportunitats de negoci. Com funciona? La inscripció es fa online. Hi ha una pàgina web que és Erasmus Entrepreneurs, perdoneu, però això és una entrepreneurs.eu. A la pàgina web us podeu inscriure. Llavors, posa inscriure's, apply now, està tot en anglès normalment, la frontal està en castellà, però està tot en anglès, i entreu les vostres dades al formulari, trieu Cambra de Terrassa com a organització intermediària, li doneu submit i a mi ja m'apareix a la meva intranet i ja us contacto i tal. Què passa si això us resulta una mica farragós, això de fer un formulari online? No passa res. Amb el paper que teniu, teniu les meves dades al final, teniu un correu electrònic, o em truqueu o m'envieu un correu, escolta, Anna, que em vull inscriure. Cap problema, nosaltres us fem una preinscripció online, us expliquem com acaba de completar el formulari i us ho facilitem. Hi ha gent que li costa més el tema d'entrar en formularis, doncs si aneu molt enfeinats, no patiu, ens ho dieu i ja ho organitzem d'una altra manera perquè no hagueu de completar tot vosaltres. Llavors, una vegada inscrits, entreu en una intranet, la candidatura vostra la valida, la Cambra de Terrassa, a mi m'apareixeu en pantalla si tot el formulari està bé, jo us dic que sí, que ok, i entreu a la base de dades. A la base de dades estan inscrites totes les empreses d'acollida d'Europa i tots els nous emprenedors d'Europa. De qualsevol sector, no només estan els arquitectes, que són una bona part de la base de dades, però ho trobareu empreses de qualsevol sector. Llavors podeu filtrar, mirar, i si us canseu de mirar i filtrar, em truqueu, m'ho dieu i jo us busco. Mira, és que estic buscant arquitecte de Romania, o estic buscant arquitecte de Noruega, o estic buscant, i llavors jo us dic els perfils. La base de dades s'alimenta cada dia i s'introdueixen nous perfils cada dia, per tant, van variant els perfils, i si no trobeu avui no vol dir que demà passat no trobem. Inclús, si teniu algun contacte amb algun altre país, mira, aquest jove arquitecte em va contactar que volia venir, però no està inscrit al programa, doncs que s'inscrigui al seu país i llavors es pot arreglar, fer una relationship amb vosaltres, sempre i quan aquesta persona compleixi els criteris per participar. Les persones que viatgen tenen una beca, per tant, vosaltres no és una relació laboral, no heu de donar d'alta seguretat social a ningú, tenen un acord de col·laboració, que això està escrit, amb el qual hi ha una mena de signatura electrònica, vosaltres feu un clic al sistema i és la signatura, que és el que diu el que fareu. Això queda reflectit en un document, les activitats que fareu, això et dona suport legal a que aquesta persona estigui a la vostra empresa legalment, si vingués una inspecció de treball o alguna cosa, aquesta persona té un conveni de col·laboració en el marc del programa Erasmus for Young Entrepreneurs. I aquesta persona té una beca, depenent del país, en el cas d'Espanya crec que són 830 euros al mes, en funció dels mesos i dies que s'estigui aquí, cobrarà, això ho cobra mensualment des del seu país d'origen, amb la qual cosa aquesta persona té les seves despeses cobertes. I tot el tema de buscar allotjament i tot això, en principi s'encarrega la mateixa persona, encara que vosaltres li podeu donar un cop de mà i si no se'n surt, nosaltres li donem un cop de mà. Però que són persones amb perfil adult, no són estudiants, amb la qual cosa normalment ja ells mateixos troben una solució amb el tema aquest.
i per a vosaltres no té cap cost. Aquesta persona treballa per a vosaltres a canvi del que hagueu acordat, a canvi de transmetre la vostra experiència. En quin percentatge de temps? Tenim tot el ventall possible, menys el 100% en un costat i en un altre. Hi ha persones que estan treballant el 95% per l'empresa d'acollida i el 5% del seu temps li demana a l'arquitecte o l'empresa que l'ha acollit, li demana informació pel seu propi projecte del futur. I tenim en tots els percentatges 70-30, 60-40, 50-50, depenent del que s'hagi pactat. Per tant, com que vosaltres ho pacteu prèviament, s'ha de parlar tot a l'inici i si arribeu a un acord i esteu ja satisfets, tot anirà bé perquè ja fareu el que heu planificat. Com que a la base de dades hi ha molta gent i tothom té expectatives diferents i necessitats diferents, si no arribeu a un acord amb la gent que heu parlat prèviament, parleu amb un altre. La qüestió és que quan arribeu a fer aquesta estada a la vostra empresa, doncs sigui satisfactòria per tothom. Qualsevol informació, si esteu interessats, us voleu inscriure i no trobeu la informació a la pàgina web, o dieu, escolta, és que no tinc ganes d'emplenar el formulari, digue'm com fer-ho d'una manera fàcil, m'envieu un e-mail a info@cambraterrassa.org, això ja m'arriba a mi, i ja ens encarreguem de contactar-vos, de trucar-vos, de dir-vos què s'ha de fer i de facilitar-vos les coses. Recordeu que si us inscriviu a través de la pàgina web hi ha un ventall d'organitzacions intermediàries, aquí a Catalunya només n'hi ha dues, doncs trieu Cambrada Terrassa i ja m'arribarà el vostre perfil a la base de dades. El formulari, quan l'acabeu, doneu-li a Submit, perquè si no li doneu el botó Submit no m'arriba. A molta gent li passa, és que m'he inscrit, però és que no, és que no et veig, li has donat a Submit, vull dir que... Això s'ha de fer. I qualsevol dubte, doncs em truqueu. Això cap problema. Ara m'agradaria donar la paraula a Elena Nedelcu, col·lega vostra, arquitecta, i que expliqui la seva experiència. Gràcies. Bueno, no sé, seure aquí potser que no som tants. Jo sóc arquitecta, treballo aquí des de fa 17 anys i tinc un petit despatx d'arquitectura, però sóc de Romania. Llavors, jo també vaig venir aquí amb una beca fa molts anys, el primer cop, i estem una mica acostumbrats amb aquests sistemes. I llavors, bueno, un dia em van trucar una persona de la Universitat de Bucarest i em va dir, mira, hi ha algú que busca un despatx però que és enginyer d'estructures. I nosaltres vam dir, bueno, per què no, no? Perquè dius, a més, no, que tenir un enginyer doncs és una mica bueno, un luxe, no?, al despatx. I de Romania, llavors nosaltres, com que sempre tenim relació amb Romania i estem interessats en particular en aquest país, perquè, bueno, soc d'allà, ens va semblar molt bé. No el coneixíem, a Ovidio, ens va enviar el currículum, i ens va semblar tot correcte, tot bé, no coneixíem el programa tampoc, però va anar tot molt, molt bé i molt ràpid. No, només de dir que sí, que potser a la plataforma pot semblar una mica complicat, però no ho és més que demanar una cita prèvia a l'Ajuntament per la web o fer un visat telemàtic, vull dir, estem al mateix entorn de les plataformes que has d'anar molt de compte amb tot, però no és més complicat que això, és llegir-ho tot que posa i introduir totes les dades. I llavors, Ovidio, que va venir al nostre despatx, que havia acabat la Facultat d'Enginyeria de Romania i sabia una mica de castellà, però bueno, a mi parlava romanès perquè bueno, ja no feia falta. I va venir un dia i clar, bueno, nosaltres teníem poqueta feina per ell d'estructures que vam utilitzar per un projecte en concret que ens interessava, però bueno, vam parlar bastant, no?, per veure què li interessava i quin era una mica el seu àmbit de coses que volia fer. Com es treballava a Romania, perquè encara que hagi sortit, sigui d'allà, no he treballat allà, llavors, clar, ell em va aclarir molts temes perquè havia treballat ja. Era jove, però ell ja havia fet projectes allà. Llavors, jo crec que un tema important és la selecció dels candidats, no? Perquè depèn una mica del que necessiteu, però, clar, quan millor són,
l'experiència és més bona. Vull dir, jo crec que és important que siguin persones que puguin aportar alguna cosa. I llavors ell vam parlar de les programes que s'utilitzaven allà per fer estructures i ell havia investigat una mica, una persona que tenia un interès, no?, per aprendre i per saber coses, i va veure que aquí hi havia uns certs programes d'estructura, que un d'ells és SIPE, que s'utilitza aquí molt, que és fet en Espanya i que és un programa que, segons tinc entès per la gent que l'utilitza, bastant bo. Llavors ell em va dir que no, mira, a Romania s'utilitza un altre programa que és francès, però és que molt feixuc, no sé què. Jo he mirat aquest programa i em sembla molt més àgil per utilitzar. Llavors jo li vaig dir, i per què no proves de portar el SIPE a Romania? I va riure, va dir, ah, ha, ha, no, això no pot ser, no és tan fàcil. I bueno, estàs aquí, mira-ho. Llavors, bueno, ell es va interessar, va fer els tutorials dels programes, després va enviar el seu currículum a Alicant, on tenen la seu. Li van contestar, li van fer una entrevista per Skype. Mentrestant, la seva beca s'havia acabat, va tornar a Romania, però sempre amb la idea de que, bueno, això del SIPE a ell li agradava perquè li semblava molt més pràctic aquest programa per als seus càlculs d'estructura a Romania que no pas el que utilitzava, i estava convençut de que era una cosa que als seus col·legues els hi ajudaria. Llavors va trigar 3 anys, però ara és el distribuïdor de SIPE a Romania. I tot va començar, bueno, amb una conversa. Llavors, diguem-ne, és una mica l'exemple del programa, perquè ell després va fer el seu petit negoci començant amb una estada que havia fet aquí. Però mentre va estar en el nostre despatx, doncs una persona molt agradable, molt educada, ben preparada, i ara som molt amics. I tenim una relació que, doncs, mira, si el dia que hem de treballar a Romania, sense cap dubte el contactaríem directament. I ell, per exemple, una de les coses que necessitàvem en aquell moment era saber quin era el procés per treure el permís de construir a Romania. Llavors, clar, tota aquesta informació, com que ja l'havia viscut, per ell era molt, bueno, vam fer un text i ja ho tenim, no? Però són coses que quan vens de fora és molt difícil en un altre país, a vegades no és ni el teu idioma, en aquest cas sí, però és que si no has treballat és com venir aquí de fora, doncs no t'enteres de res. Llavors, clar, jo ho veig sobretot útil per la gent que està interessat en un país en concret, de, no sé, presentar-se a concursos o per fer les aplicacions, o bé, és que és una ajuda important perquè ja estan com molt, molt dins de tot el que és. Llavors jo crec que s'ha de buscar la persona que pugui aportar coses al que ens interessa. En aquest cas nosaltres no l'havíem buscat, ens va venir una mica, bueno, per casualitat, i la veritat és que ens agrada tenir sempre gent, i després hem tingut un altre becari, però bueno, com que no va fer el seu negoci després amb això, no, sí que està treballant ara, però el cas d'Ovidio és com molt clar, perquè va començar tot amb una conversa i amb una idea. I ell també té el seu despatx d'arquitectura amb la seva dona, que és arquitecta, i estan treballant allà. I sobretot el que valorem, tant ells com nosaltres, és que ens hem pogut conèixer, que som molt amics. Ja, clar, és molt més jove, és una altra generació. A vegades són gent amb qui és difícil de tenir contacte. Després d'un cert temps, doncs, coneixes, no sé, la teva generació, però potser més joves és més difícil, no? I també, jo treballo molt amb becaris, amb gent en pràctica i gent que ve de fora. Llavors, clar, és diferent si te l'agafes com si és un mes que ha de treballar ja 8 hores, però és que, clar, hem d'entendre que aquesta persona ve
aprendre algunes coses, no? Llavors sempre tenim una mica de cura de que se'n vagi amb unes coses que aprèn, no? Clar, sempre que pregunten coses doncs estàs molt content d'explicar. I és molt positiu, jo seguiré tenint, si podem, i m'agradaria que no fossin només de Romania i fossin d'altres països també. Jo espero que el programa segueix molt temps. Per nosaltres ha sigut molt, molt positiu. I és, diguem, és una mica la satisfacció de dir, bueno, era una idea que jo vaig tenir i mira, 3 anys, que no és fàcil, no? Obrir, fer cursos, ell va fer conferències, es va fer una pàgina web, es va fer la publicitat, es va traduir la normativa, va introduir les dades al programa, vull dir, no és que sigui una cosa de senzilla o que es fa en un dia, o... però bueno, de mica en mica va trigar el seu, però ara sí, realment està venent el programa CIPE a Romania i ha fet la fase de dades, de dades d'enginyeria que es necessiten, les dades sísmiques i bueno, tota la feina que ha de fer un empresari quan comença i té zero. I clar, per arribar a fer una cosa que funcioni, doncs és temps i dedicació. Però bueno, per mi és una satisfacció. Dius, no, ell evidentment quan va estar en el despatx va treballar per nosaltres, però considerant que nosaltres som un despatx d'arquitectura i és enginyer, tampoc, diguem-ne, podria treballar com un altre arquitecte. Llavors, clar, no és, diguem-ne, no veiem així el benefici que hagi pogut tenir la seva presència, però estem molt contents d'haver-lo conegut. Doncs aquesta és la meva experiència. Ah, i ens va passar, bé, només per comentar, perquè ell es va posar malalt quan estava aquí, i bueno, el vam acompanyar a l'hospital, encara que no calia, però vull dir que no hi va haver cap problema. Li van fer totes les anàlisis, tenia el seguro mèdic, vull dir que no hi va haver cap problema. No, l'allotjament se'l va buscar ell, no ens va preguntar a nosaltres, ja ho tenia arreglat quan va venir aquí. Aquest problema que ha pogut tenir, doncs no, ja hem vist que ja estava cobert per als seguros que tenia i clar, funcionar tot sense cap problema. I d'ençà hem tingut un altre col·laborador, també a través del programa, i igualment estem molt contents, hem quedat amics i, bueno, no és distribuïdor de res a Romania, però... No és obligatori. No, però realment ho valorem molt positiu. La nostra experiència i el programa. Bueno, això, si teniu qualsevol pregunta, no hi ha cap problema. Jo crec que podem obrir un torn modern de preguntes, si voleu preguntar alguna cosa, circular el micròfon si cal. Jo volia preguntar si han d'estar aquí, o sigui que en l'intercanvi han d'estar aquí sempre o pot ser que estiguin anant allà. És un programa d'intercanvi que es basa en el trasllat físic, és a dir, ha d'estar al vostre estudi i ha d'estar amb el país que l'acull. Per tant, no poden fer la participació al programa des del seu propi país d'origen. Això no ho poden fer. O una mica aquí, una mica allà, perquè... És que es pot fraccionar tant com tu vulguis en fraccions de 2 setmanes. Llavors, per exemple, nosaltres tenim l'experiència d'una nova emprenedora que tenia una petita productora de vídeo i va anar al Regne Unit i, clar, la seva empresa començava a rotllar, no? I anava fraccionant, feia, bueno, faig un mes al Regne Unit i torno, i llavors feia un altre mes aquí. Això ho pacteu prèviament i inclús hi ha certa flexibilitat per alterar això sempre quan sigui de mutu acord entre tots dos. Però que es pot pactar, a veure, dius, és que a mi 6 mesos seguint és que no em convé per res, perquè tens una cosa ja planificada que necessites que siguin, que hi hagin interrupcions. Pues, ho podeu pactar, eh? En el meu cas és més diferent, nosaltres tenim feina a Noruega i llavors que potser el que ens interessaria més és una cosa
de moure's, no tant que, vingui, que estiguessin només aquí, sinó que estiguessin en allà també. Per això. A veure, jo el que sí que també he viscut d'empreses, per exemple, de comerç internacional, per exemple, d'empreses exportadores, que han fet servir una estada d'un mes d'una persona al programa, que després serà el seu agent o el seu representant o un col·laborador amb el futur, amb el país. Aquesta persona torna, la col·laboració amb el marc del programa finalitza en aquest mes i després la vostra relació comercial continua. Però sí que aquest mes, aquesta estada en la qual l'havíeu de treballar, ha estat finançada per una banda i facilitada a través d'aquest programa. Per continuar la pregunta, els plaços intermitjans així s'han de pactar al principi o es pot fer sobre la marxa? S'aconsella pactar al principi tot el que es pugui, per una raó, perquè aquesta persona porta una beca que ve amb un contracte amb la seva organització d'origen i, clar, si té les dates, calculem la beca ja d'acord amb les dates, perquè les beques són uns tants mensuals, però si fas 10 dies d'un mes i no fas els 20 dies laborables, se't paguen només els 10 dies, llavors has de recalcular la beca, és una mica complicat. Es poden fer canvis, hi ha flexibilitat, però recomanem, si ja la idea és fer interrupcions, intentar pactar-les al màxim possible. Després es pot rectificar. Però quan més planificat d'inici millor, perquè la persona aquesta, si no li hauran de recalcular 30 vegades la beca, haurà de signar el conveni de beca 30 vegades i seria, complicaria una mica. Però hi ha flexibilitat. Jo tinc més preguntes. Una altra és que la beca és entre 700 i 1.100, depèn del país d'origen, depèn del país. La pregunta és doble perquè suposa un 8 hores al dia, això, o com si l'agafes a mitja part del temps, vol dir que cobrarà la meitat, com va? A veure, normalment, a veure, la beca depèn del país d'acollida, el país de destí. Per tant, si han de venir els vostres estudis, doncs seran els 830 euros que es paga per Espanya al mes. Llavors, en quant a la jornada laboral, ha de ser la no laboral. La jornada de col·laboració ha de ser la que feu vosaltres amb el vostre despatx i que hagueu pactat. Jo he vist de tota mena, he vist fins i tot qui ha pactat anar només als matins concentrat 6 hores o 7 hores perquè a les tardes feia el seu propi projecte personal, de persones que han anat a treballar 4 dies i el 5è dia és pel seu propi projecte, però això ha d'estar pactat i ha d'estar escrit i nosaltres després ho aprovem com a organització intermediària i la Comissió Europea ho ha d'aprovar també. Per tant, ha d'estar escrit i reflectit. No passa res, ja s'entén que ha d'haver-hi doncs, un temps més gran o més petit pel seu propi projecte, per la persona, però també tenim la gent que està fitxant les 8 hores al dia i no passa res. El 835 que dius és el que li toca a un que ve a Espanya? 830 euros al mes, sí. No, és per això que em poso amb la situació d'un que ve, ja sabem quan són les habitacions a... Vosaltres podeu compensar el que vulgueu, evidentment ja no entra en el contracte del programa, és un tema voluntari per part vostra. La Comissió Europea no paga més perquè considera que és un cofinançament que fa amb aquesta persona. Segons la ciutat on hi vagis del país, clar, no és el mateix 830 euros a Barcelona que 830 euros a Terrassa o 830 euros a Salamanca, jo què sé, o per dir alguna cosa, o per un poble petit, clar, no és el mateix, els costos que hi ha. Per exemple, nosaltres enviem gent al Regne Unit, amb 1.100 euros al Regne Unit, si van a Londres és poquíssim. Llavors aquesta persona quan viatja cofinancia amb els seus propis diners. La Comissió Europea ja ho diu que és un cofinançament, segons la ciutat on vagis a parar i si t'administres bé, t'arriba. Si no, has de complementar amb els teus diners. Vosaltres no esteu obligats a complementar, però evidentment, si ho pacteu, ho podeu fer. L'única cosa que, com que no és una relació laboral i en el marc de la beca no està contemplat, no sé com aquesta aportació econòmica la podeu fer de manera legal. Això ja no ho sé. Però bueno, hi ha gent que diu, mira, escolta, jo et convido a dinar cada dia, et pago el transport, els tiquets de transport, jo què sé, et faig un ajut, un complement. En tinc dos més, perdoneu. La primera és,
per facilitar, perquè tu deies l'important és trobar la bona persona, no? I suposo que es poden fer les entrevistes per Skype, per exemple, perquè no fer venir una persona que ja cobrarà tampoc, per, no? Això es pot, o s'ha de fer a través de l'institut o de Terrassa o... No, a veure, vosaltres, una vegada esteu a la base de dades i ja sigui vosaltres directament que us contacteu mútuament, perquè de vegades ells us contacten a vosaltres, o vosaltres els contacteu amb ells, o nosaltres busquem algú dintre de la base de dades que us pugui anar bé. En el moment que entreu en contacte, sigui via e-mail o telèfon o el que sigui, nosaltres obliguem, home, amb pistola no, però us recomanem moltíssim que parleu. Que us conegueu, que veieu si hi ha bona química, que parleu de tots els temes, que hi hagi com una relació de confiança, amb la qual cosa Skype és el més indicat. I l'última que tenia era el tema del seguro, és a dir, si tu deies que havia estat malalt... El... Sí, en este caso era un chico que era rumano, que és de la Unión Europea, però... Yo no me acuerdo si tenía un, yo creo que no tenía otro seguro complementario, no recuerdo, pero no tuvimos absolutamente ningún problema y se puso enfermo, fue al hospital de San Pablo. Sí, si lo envías a una obra y que... Sí, pero yo entiendo que esto... Ofa, si te acompaña. Sí, lo llevamos a la obra. Nosotros lo llevamos a la obra. Y entendemos que entra en el seguro que tenemos como en el despacho de los propios arquitectos y de los colaboradores que trabajan con nosotros. Pero esto yo creo que viene más a través del seguro propio del despacho de arquitectura o del arquitecto en este caso, de las SEMAS, digamos. Porque esto normalmente hay una parte que cubre, sí. Hay que decirlo yo creo, pero que sí, que en principio cubre a los colaboradores y esto yo creo que debería ir cubierto por ahí. Vale. Pero igualmente yo creo que sí, como es una actividad que está a través de un programa, y no creo que hay problema. Afegit en el que Elena està comentant, a part de l'assegurança que tingueu al vostre estudi com a empresa, nosaltres quan enviem gent, els diem que es treguin la targeta sanitària europea, això cobreix qualsevol necessitat mèdica normal, i després els recomanem que contractin una assegurança d'aquestes que hi ha de viatge que cobreix accident i moltes d'aquestes assegurances, que per programa Erasmus normal o l'Erasmus Foreign Entrepreneurs també, moltes d'aquestes assegurances tenen una cobertura a tercers, que es diu que amb algun tipus d'activitat puguis fer danys a tercers. No obliguem a contractar-la, però sí que és veritat que si vosaltres trobeu que amb l'exercici de l'activitat que fareu plegats podrien haver-hi riscos especials, vosaltres li heu de dir que us ho contracti. I ho contracten en origen i ja venen protegits amb això. Igual que pactes de confidencialitat. A veure, si vosaltres pacteu que us signin un paper per temes de confidencialitat. O sigui, hi ha molts pactes afegits que vosaltres podeu afegir amb aquesta relació. Que li doni cobertura tant a la persona que participa com a vosaltres. Hi ha alguna espècie de supervisió de part de l'organització europea o des de Terrassa? Com funciona? Sí que n'hi ha. Però nosaltres mínim fem una trucada, parlem amb vosaltres o parlem amb la persona que o enviem un mail a la persona o a tots dos mentre s'està durant l'estada. Sempre que podem fem una visita, una visita cordial, saludar, no és res fiscalitzador, però sí que fem un mínim de supervisió, que veiem que aquesta persona de veritat ha vingut, que està instal·lada, si podem fer una foto, perquè ens demana la Comissió Europea fer publicitat, fem una foto, si la relació és molt bona, inclús podem escriure una best practice, això es publica a la web del programa... Sí que fem aquest seguiment i la Comissió Europea vigila totes les activitats que fem. Vull dir que de vegades et diuen, doncs mira, porta'm els papers d'aquesta persona que conformava venir en data tal. Clar, hi ha uns diners d'Europa i sí que hi ha un seguiment. I el cas, no? Si la persona no apareix, per exemple, o molt esporàdicament, què es pot fer? Si hi hagués un problema, jo estic gestionant aquest programa des de l'any 2009 i m'he trobat una vegada en un cas així. I precisament va ser un despatx d'arquitectura aquí a Barcelona, una noia que estava només un mes, va venir a l'estiu i devia anar totes les nits a marxa o alguna cosa,
que venia super tard als matins, no s'ho va prendre en sèrio el tema, i clar, aquesta persona em va trucar, escolta, això és normal? I dic, per l'amor de Déu, no és normal, no és normal, i això m'ho heu de dir. O sigui, qualsevol cosa, el primer dia m'ho dieu, la relationship, que nosaltres li diem relationship dintre del programa, es pot aturar de cop, es considera que no es tira endavant, i aquesta persona perd la beca. A veure, evidentment, sempre si hi ha hagut algun problema, s'intenta reconduir, però quan el problema és greu i passa alguna cosa com aquesta, nosaltres parlem amb la persona i el tema s'atura ràpid, eh? Vull dir, sí, hi ha supervisió. L'experiència també ens diu que quan ho heu parlat molt i us heu conegut per Skype i hi ha hagut aquell bon feeling, que és una cosa personal, no acaben passant aquestes coses, eh? I quan el perfil és més madur d'edat, millor també, eh? Vull dir que quan la persona és més jove és més inexperta també, però a veure, des de l'any 2009 que estic gestionant el programa només m'ha passat una vegada, i si passa m'ho heu de dir corrents i ho parem tot, eh? Una pregunta, a la plataforma hi ha professionals arquitectes, n'hi ha molts de professionals arquitectes, per saber, eh? O sigui, em refereixo ara, si els despatxos es plantegen voldria un emprenedor arquitecte, n'hi ha molts, n'hi ha pocs, de quins països n'hi ha més, potser una mica d'informació. Precisament el perfil d'arquitecte és un dels que més apareix al programa. Quan van dissenyar el programa cap a l'any 2009, que van participar a la Comissió Europea, volia saber, no teníem ni idea de quin perfil d'empreses voldria participar en això. Curiosament, l'empresa industrial, la indústria clàssica manufacturera, no? Són empreses de serveis totes, i professions liberals clàssiques de tota la vida, eh? Llavors, el perfil d'arquitectes és molt nombrós a la base de dades, i a més es registren contínuament. Com que nosaltres això també ho sabem, nosaltres tenim, diguéssim, els socis del nostre consorci dintre del programa, és un programa europeu amb el qual nosaltres tenim 10 països diferents, tenim França, tenim Itàlia. A veure, els països poden participar tota la Unió Europea, els 28 estats membres, eh? Inclús hi ha alguns països de fora de la Unió Europea, com Turquia, com Albània, com Armènia, que si teniu algun interès especial en un país concret, també. Però, a veure, nosaltres, precisament amb el nostre consorci, tenim 10 països diferents, tenim un contacte directe amb totes les persones que ho gestionen, inclús si em dieu, escolta, és que m'interessa especialment d'Itàlia i de la zona de Torino, ostres, el meu soci és la Cambra de Comerç de Torino, jo el truco i li dic, escolta, vés a parlar amb el Col·legi d'Arquitectes allà de la ciutat de Torino i fes una sessió com la que estem fent nosaltres i anem a buscar gent d'allà, perquè, o sigui, inclús podem promoure que s'inscrigui més gent amb un perfil concret, eh? I també ens passa que algun participant vol un perfil concret, se'l busca pel seu compte i s'acaba inscrivint al programa, també, eh? Vull dir que això és flexible, eh? Vull dir que si en nombre hi ha molts arquitectes, la resposta és sí, però també es poden afegir-ne de més. Gràcies. Mira, jo t'explico un cas concret, a veure si es pot. Nosaltres tenim al despatx un arquitecte que és turc i bueno, tenia aquí unes feines, unes coses i més o menys teníem un acord que superbé, però ara s'ha de tornar perquè les feines que ell tenia aquí, que li suplien una mica el que nosaltres li paguem, doncs ja les ha acabat. Llavors, hi hauria possibilitat d'incloure'l amb el programa aquest o no? Jo t'ho pregunto perquè ell es vol quedar i dic, mira, ja posats, doncs potser es pot fer alguna cosa. Ell, quan estava aquí, estava amb alguna beca europea o amb alguna... No. Ell estava aquí, va venir per unes feines que tenia i com estava aquí va buscar feina, nosaltres el vam agafar al despatx. Però clar, era mitja jornada, llavors ara les altres feines se li han acabat i nosaltres tampoc li podem pagar la resta, no? Llavors seria com per complementar i que ell es pogués quedar. A veure, en principi aquest programa ho fan perquè es posin en contacte gent que no es coneixia abans, en principi, eh? Això no vol dir que no hi hagi gent que hagi tingut una petita experiència aquí i que torni al seu país. Ha de tornar al seu país, inscriure's allà, perquè ha de demostrar que després viatja i que pugui, sota un projecte concret, llavors entrar al programa, eh? Però ha de ser una petita experiència amb vosaltres, em dius, és que portava 3 anys amb nosaltres... No, ell porta 3 mesos. Val, o sigui... Llavors he de dir, pues està superbé, ha començat un projecte i clar, ara s'ha de tornar, no? Que ell de fet torna el mes que ve,
O sigui que podria fer això, potser buscar allà i hauria d'anar al Col·legi d'Arquitectes. No, ell hauria d'anar, a veure, podem fer dues coses. Si tu vols en concret que m'enviï un e-mail a aquest noi, vale, jo li explico on ha d'anar, perquè i si no que entri a la web del programa, que surt la llista d'organitzacions intermediàries, que posi Turquia, i veurà en qui s'ha d'adreçar a Turquia que gestiona aquest programa. Vale. Llavors que s'inscrigui al programa, que entri en contacte amb vosaltres, també us hauríeu d'inscriure, perquè s'han d'inscriure les dues parts, entreu en contacte i pacteu un projecte concret amb el qual podeu participar en aquest programa. Moltes gràcies. No sé si no hi ha més preguntes. Abans ha sortit només un tema que us comentaré, que deia algú si aquest programa durarà molt. Nosaltres a la Cambra de Terrassa tenim un contracte marc per 6 anys més, amb la Comissió Europea per gestionar això. O sigui que 6 anys més segur que el programa dura. Què passa si us inscriviu avui i no trobeu el perfil que voleu? No passa res, la vostra inscripció no caduca. Està al programa i la feu servir o no. Podeu repetir tantes vegades com vulgueu. O podeu, us inscriviu avui i ho deixeu en stand-by 2 anys. No passa res i torneu a reactivar. Vull dir que això és de llarga durada i podeu pensar com treballar. Nosaltres tenim alguns despatxos que cada any ens agafen gent. Hi ha un límit de persones? Simultàniament en el temps, una. Simultàniament en el temps, no vol dir consecutivament, vull dir que una vegada finalitza una relació amb algú, comença amb una altra, no hi ha problema. I ja... La condició necessària, una de les condicions, és ser una PIME. PIME, la definició europea. Amb estudis d'arquitectura, és una PIME, sí. Però la relació, o sigui, la persona que s'inscrigui ha de ser un dels socis o una persona de direcció. És a dir, si és un estudi petit, ja la relació ja és directa, però el que no s'accepta és un estudi molt gran i que estigui allà en un departament, en un empleat, i que mai no tingui accés a poder preguntar a un dels socis o persones de direcció com portar una empresa i que no pugui aprendre això de cara al seu futur. Això sí que, vull dir, hi ha aquests límits... Despatxos d'arquitectura que no siguin pimes. Sí, però farem inscriure o un soci o un directiu. Vull dir que després aquesta persona pot estar a càrrec d'altres persones, no dic que no, però sí que la inscripció ha de ser, això ens obliguen, i això ho hem de fer així. I una altra cosa, comentaves que són 6 anys, però sí que la dotació econòmica és anual, o com funciona? O sigui, això s'esgota, no? Cada any es va renovant, o com funciona? Cada 2 anys tenim projecte nou, ara mateix, a mes de febrer, hem començat la nova dotació de beques actual, i això, al llarg d'aquests 2 anys, s'anirà exhaurint, diguéssim, fins que ja totes les organitzacions intermediàries es queden sense beques, i llavors tornen a donar 2 anys més. Però ara mateix no hi ha cap problema i per vosaltres, com que si voleu acollir, no depeneu de les beques, depeneu de les beques d'altres països. Però bueno, ara tothom, 1 de febrer del 2017, comença amb la totalitat de les beques. Vull dir que al llarg d'aquest any no ha d'haver-hi cap problema i de l'altre any potser hi ha alguna restricció que diuen, ah, mira, és que no podrà estar 6 mesos sinó 4. Això pot passar pel tema de la dotació econòmica. Però, a veure, no he conegut tampoc un cas que hi hagi aturada complerta per manca de beques, perquè si no, adrecem a una altra organització intermediària que encara li quedin. Però que queden màxims, per exemple, per Barcelona, que és molt volgut, diguem-ne. Hi ha màxim per una certa ciutat? No. No, a veure, precisament estadísticament estem a dalt del rànquing dels que més acollim. I no passa res, és una destinació favorita i per determinats sectors com el de l'arquitectura, com el de les indústries creatives, és una destinació molt bona professionalment, ningú no té res a discutir amb això, no hi ha problema. A mi no m'ha quedat clar si es pot complimentar o pas amb un contracte, vull dir, hem parlat que eren 830 euros i que potser hi havia la possibilitat de complimentar.
però no m'ha quedat clar si és amb un contracte laboral o ha de ser d'una altra manera. Val, a veure, diguéssim que el programa contempla la beca únicament. Únicament. Si podeu passar amb la beca, millor. Si voleu complementar, clar, és al marge de la beca. I aquí sí que jo no us puc recomanar res, perquè clar, no és un contracte laboral i quedeu al marge del que és la legalitat del programa. A veure, recomanem millor que estigueu amb el marge, dintre del marc del programa i no us compliqueu la vida. Llavors no és compatible, no? Saben que les condicions són aquestes. Sí. Hi ha una beca d'una certa quantitat. Llavors jo crec que no venen si ells pensen que es cobraran més per això, que no vinguin, no? Perquè és que les condicions són aquestes, jo penso. No, nosaltres no hem tingut cap cas de que intentem que la seva feina entri dins de... Jo crec que és més senzill que no pas... Reduir la feina, vols dir? Si realment, jo crec que és parlar-ho amb ells, però si des del principi ells saben que la beca són aquests diners, no? Si són interessats i es presenten és perquè ja han vist les condicions. O sigui, jo no crec que us arribarà algú i us demanarà més diners. Home, ara mateix em quedeixen idees. O sigui, si no està tot el mes, no? Estarà un temps al seu país, o vull dir que sí, segurament serà un autònom, perquè si no no serà un entrepreneur, no? Llavors pots facturar-li com autònom i no tenir clar, una relació laboral d'un contracte de treballador, però sí com un autònom que faci factures. Però no cal que sigui autònom perquè participi en el programa, entenc jo. Ah. O sigui, per exemple, Ovidio es va fer l'empresa després de l'estança aquí. Ho va fer amb aquesta idea de fer el CIPE i també el despatx d'arquitectura, les dues coses. Però quan va venir, era una persona física normal, si li haguéssim hagut de pagar alguna cosa de més, hauríem d'haver trobat una manera legal de fer-ho, que no sé quina és, però... O no n'hi ha, no? A veure, ja, per participar al programa només cal que tinguin un pla d'empresa validat. Alguns ja tenen l'empresa constituïda, per tant són autònoms, però altres tenen el pla d'empresa només, tenen una idea futura de negoci perquè no estan obligats a crear la seva empresa immediatament a la seva participació al programa. Per tant, i com deia l'Helena, no? A veure, aquestes persones saben la beca quina és i tenen un interès en participar. I molts tenen els seus estalvis o els seus diners ja dedicats a això. Si els arriba suficientment o no, a veure, diguéssim que és el seu problema. Vull dir que no, vosaltres no heu de patir de complementar en res, perquè no és necessari i a més no és el que posa el conveni. El conveni diu que aquesta persona té una beca. Jo no ho complicaria més enllà. Aquestes persones saben les condicions i treuen un benefici professional en el sentit de que aprenen i que fan contactes i que venen per aquesta experiència. Per tant, si esteu d'acord d'inici, no us han de plantejar res, entenc jo. I després molta gent, el que sí que hem vist que ha passat, que tornen al seu país, i llavors si teniu una col·laboració professional després, ja es fa d'una altra manera, però ja és una vegada acabat això. No, perquè jo més aviat em pensava que potser era una ajuda a tenir un treballador amb unes condicions laborals assimilables a una persona que ha acabat una carrera i a més depèn de quins països, que m'imagino que a Turquia pues, els sous són uns, però si vas cap al nord pues, els sous són més aviat és al revés, vull dir que clar, que no vindrà ningú. Vull dir, entenc que una persona que acaba d'acabar la carrera és més, depèn de quin país sí que és bo, perquè cobrarà més, però depèn de quin país. Romania, per exemple, és un sou molt alt, aquesta beca. Evidentment és fantàstic. Ara, no sé, des de Noruega, doncs... No sé, bueno, s'ho pensaran, però jo crec que una manera és la dedicació que fan ells. Però clar, s'han de tenir els mitjans. Podem anar-hi més aquí,
És just, sí, però o sigui, els meus casos eren persones que acabaven la carrera, que tampoc no tenien una experiència professional que dius, si et ve una persona així tampoc li pagaries més, aquesta és la realitat. Llavors, clar, era molt correcte en aquest sentit. Clar, si ve un professional que fa 20 anys que té una experiència, doncs no sé, si no és per un tema molt concret, no li arribarà. O potser, perdó, no sé, que vingués un temps molt curt, que és el mínim, el del mes, un cop ja s'ha conegut l'empresa i l'emprenedor, llavors sí que es pot establir la relació, no? Que sí. Sí, a veure, precisament el cas aquest es dona. Quan més experimentat és el nou emprenedor i té la seva empresa constituïda, menys temps es pot absentar del seu negoci. Per tant, les estades són més curtes. Llavors, si voleu un professional molt, molt experimentat, amb vista en una futura col·laboració, s'estarà un mes, això segurament. I per tant, en aquest mes aquesta persona es pot sufragar les seves despeses sense problema. Si ve una persona més joveneta, ja s'estirarà més l'estada doncs, cap als 6 mesos, o 5, 4, 5, 6 mesos. I llavors sí que és com una beca i la relació serà una mica diferent. Tot això ho heu de parlar vosaltres prèviament i si esteu d'acord no heu de patir per això. Però sí que heu de treure el xip de que no és un empleat, de que no és una relació laboral i de que aquesta persona ha de tenir els seus moments pel seu espai personal del seu futur negoci, amb el que pacteu, de tenir els seus espais perquè tindrà altres necessitats de coneixement i treballarà per vosaltres, però no és una relació laboral. I per tant, no us pot demanar tampoc drets ni té obligacions d'empleat. Això sí que és molt important, encara que treballarà per vosaltres en un projecte concret i si ha d'estar les 8 hores, ha d'estar les 8 hores. Però això ho pacteu vosaltres. Són altres regles del joc. No ho dic perquè alguna vegada ens hem trobat d'algú que s'ha inscrit al programa d'algun altre país i diu, bueno, és que jo estic buscant feina. I dic, no, escolta, tu no estàs buscant feina. Tu estàs participant en un programa de col·laboració i vols aprendre i vols treballar, però no és una relació laboral, no és una feina. Oblida-te'n, si vols buscar feina, te'n vas a Eures, que és una pàgina web de la Unió Europea, on pots trobar feina. I és un altre plantejament diferent, no? I això sí que heu de tenir clar de cara a que funcioni i la relationship funcioni bé i funcioni tot clar des del primer dia, ho parleu per Skype i si tothom està content no tindreu cap problema, ni amb el tema de diners tampoc. I si aquesta persona, l'habitació que lloga al centre de Barcelona li costa tan cara, o se'n va més lluny del centre o gastarà de la seva pròpia butxaca. Però això està passant cada dia i no passa res. Jo aquesta noia que va estar a Londres deia, és que m'he deixat de diners meus allà. I dic, sí, però bueno, tu sabies que anaves a Londres, a Anglaterra és molt gran, no tens per què anar a Londres, no? I diu, sí, és que m'interessava per això, diu, bueno, doncs no passa res, o podem escurçar la teva estada, i bueno, vam escurçar una mica l'estada, vam parlar amb el host entrepreneur, perquè bueno, no gastés tants diners, i ja està, i ho vam arreglar així, i va quedar contenta, i tot, no va passar res, Molt bé, doncs moltes gràcies a l'Helena i l'Anna per les explicacions, crec que ha quedat bastant clar.